Ida Victoria, sí, et seguim cuinant aquest bacallà i ara, Mercedes, és el moment de poner el huevo. És el moment de poner el huevo, i l'últim. El últim, ja. Ja ets la darrera passa, com vols. És un plat, Victoria, que per sopar també és com una espècie de remenat d'ous, podríem dir, però amb una volta, amb un poquet de proteïna, en aquest cas és bacallà, que també li donarà aquest gustet. Saladet, supos, Mercedes, el bacalao le da un poco el punto de sal al plato, ¿no? Claro, claro, porque el bacalao ya lo dejamos justo en el punto de sal, así que no hay que añadir sal. Però hi ha com una espècie de truita a la francesa, un poc, però a la portuguesa. Sí, podria ser. És un plato, Mercedes, que dices que és típico en Portugal. Lo más típico que hay este bacalao, de lo más típico. I això és per a una persona solo? Això és per a una persona. No, i de Victoria, això és un bon sopar. Això és per a una persona? Mare meva! Ara ja està, i d'hora anem a emplatar ja aquest bacallà, que com m'has dit que se dice exactament? Bacallau a braç. Bacallau a braç. No sé si ho he dit bé, hauré de practicar un poc més el meu portuguès. Bé, bé. I ara ja emplatam. Sí, ara emplatamos. És un plat, com veus, Victoria, senzill de fer, que vos podeu, la gent a casa seva se pot animar a intentar-lo fer, si no sempre poden venir aquí, na Mercedes els hi prepararà encantada, segur. No és un plato que tampoc requiera uns ingredients molt complicats. Lo més difícil és trobar, supòs, el bacallà perfecte per fer-ho. Sí, la verdad que sí, pero también lo pueden hacer con el bacalao de aquí de Mallorca. Yo lo he hecho ya y queda bien. A lo mejor el sabor no es el mismo, no es exactamente igual, pero está bien. Y se encuentra también bacalao bueno aquí, lo que es muy caro. Es diferente, es diferente. Claro. Ya tendríamos casi, casi acabat d'emplatar i ara ja solo nos faltarien los últimos detalles. Los últimos detalles, que es el perejil y la aceituna, que es solo por decoración, que es, pero siempre viene así en Portugal. Mira quina cosa més guapa mos ha fet na Mercedes. Ara l'acabarem d'emplatar. Mercedes, ¿por qué una aceituna negra? No me preguntes, pero... A Portugal sempre n'hi ha. Siempre ha sido así. Yo creo que no sé si es por decoración o no, pero siempre lleva... O por tradició. O por tradició. Una. Pero siempre lleva aquí una aceituna. I ja el tendríem ido preparat? Sí. Aquí solo me falta un detall... Acabada, la Mercedes mos deixa aquest platet que és una obra d'art, Victoria. Mireu, mireu, quina precisió. Mira. Esto ya es el toque del cuiner. Ja està. I ja el tendríem? Ja està. Victoria, mira quina pintassa, per favor. Veus, la Mercedes ja me té preparada la forqueta. Mercedes, jo, moltíssimes gràcies per haver-nos convidat a sopar. Un placer, és nostre. I ara és el moment que el tastem. T'apareix el tastar amb tu i jo, les dues. Les dues no. El càmera també. El càmera el tastarà després. Hem de provar també. El Pedro el tastarà després. Ara tenia el Victoria, m'aquest, el tast, i ja us contarem què tal. Adéu, bon profit. Au, idà. Bon profit. Gràcies, Marina. Gràcies.